cadascun es presenti. El senyor alcalde de Cunit, el senyor Jaume Casanyes i regidor de turisme del Consell Comarcal del Baix Penedès, no? Dic alguna cosa correcte? Correcte. Bé, jo primer de tot, bona tarda a tothom. Explicar que som aquí i és tot gràcies també a la feina del senyor Rovira Merino, que us explicarà tota la història de la carrera de Santa Coloma. Jo simplement dir-vos que vam començar fent va ser per casualitat, vam fer una recerca històrica dels pastors a Cunit i vaig trobar un llibre seu i vaig veure que hi havia el recorregut que arribava fins a Santa Coloma. Llavors vaig descarregar-me les imatges del vol cartogràfic em sembla que del 54 o del 56, no ho recordo, 56, i vaig veure que es veia la carrada, no? En aquest vol es veia la carrada fins a Santa Coloma, i llavors el senyor Rovira em va contactar i un dia ens vam animar i ho vam fer amb el cotxe des de Santa Coloma fins a Cunit, no? Llavors d'aquí ens vam començar a animar i després amb el Joan, que està per aquí, amb el Joan vam fer aquest mapa. Després us he portat unes quantes còpies, si el voleu agafar, n'agafeu. Vam fer aquest mapa amb un track perquè la gent que volgués fer el camí doncs el pogués fer i pogués passar pels mateixos indrets que passava la carrada, no? Després també, som una mica inquiets, a Cunit, vam dir, bueno, anem a donar-li un tomb i tot el coneixement, tota la història, tota la gastronomia, el paisatge, tot el que té a veure amb la carrada, doncs li hem volgut donar, l'hem volgut transformar en un producte turístic. I si entreu a la pàgina web de cunit.cat/carrerada, veureu que al cap de setmana del 29, 30, 31 i 1 d'octubre i 1 de novembre farem una activitat que és fer en 4 dies a peu el camí, amb un pastor i un ramat, i es fa en 4 dies l'itinerari. I després l'últim dia, els que són ja més aventurers, doncs es pot fer en bicicleta elèctrica de muntanya, i l'últim dia també, qui vulgui fer l'últim tram, que és de l'Arbós a Cunit, també el pot fer. Hem volgut començar així ara, i llavors veure quina resposta té, i en un futur tornarem a insistir a la senyora Diputació de Tarragona i a la senyora Generalitat a veure si aconseguim que ens financin tot el tema de la senyalètica del camí. Avui dia amb les xarxes socials, amb el mòbil es pot fer tot amb el GPS, però d'alguna manera intentarem que quedi marcat en el terreny. Si entreu a la pàgina web veureu totes les possibilitats que hi ha i a partir d'aquí aprofitem l'expertesa d'aquest grup d'amants de la transhumància per dissimuladament enviar el missatge i enviar la història, el patrimoni tot, al turista que vulgui per casualitat fer aquest camí, que també s'assabenti d'un passat, d'una història, d'una gent i d'un territori. I res més, jo li passo a ell la paraula, que és el que en sap, i us explicarà moltes coses. Bé, escolti, no, és vostè aquí dret, Molt bona tarda, perquè el temps va de pressa i això és una mica de llarg. Escolteu, us miraré de passar un altre tipus de bestiola. Sempre mirem cabres i ovelles, però dintre del món animal, us imagineu un món sense mules i matxos? No haguéssim arribat pas aquí on estem. I Santa Coloma era un lloc paradigmàtic dintre de les fires ramaderes, sobretot per el que feien i per la seva situació. Aquí ja ho veieu, la gent de Cunit han engegat tota la recuperació d'aquest camí ramader que curiosament neix des de la sorra de la platja i se'n va fins a la Baixa Segarra. Bé, per què és important la Fira de Santa Coloma? Per 3 coses. Mireu, Santa Coloma està aquí, està, diguem-ne, això serien les zones de pastura estiuenques del Pirineu, i aquí serien, aquí he posat Castellet, que és el meu poble, és vanitat, Vull dir, tota aquesta zona, aquí hi ha d'haver-hi Cunit i no sé què, i tota aquesta zona, doncs, rebien tota aquesta zona d'aquí, la zona de la Cerdanya, del Ripollès, del Berguedà, de la zona d'aquí del Port del Comte, doncs baixaven cap a aquesta zona d'aquí. També una altra cosa molt important, on estava Santa Coloma? Entremig d'una zona que seria les zones de les serres de Terol de producció d'animal de llana i
i estava entremig d'un centre de consum, que era Barcelona. No? Santa Coloma de Queralt era un centre intermig que era la gran fira ramadera on la gent anava a vendre i on anava a comprar. Bé, perquè es feu una idea, no? L'any 1901, segons diu La Vanguardia, i La Vanguardia és infal·lible, diu a l'any 1901 es van vendre 30.000 caps de bestiar. Perquè us imagineu la magnitud d'aquesta fira. No? Cada dia hi havia un tipus d'animal. Un dia hi havia els bous, un dia hi havia els ànecs, les ovelles. Segons ja veurem en una imatge més endavant, veurem qui la va fundar i per què es va fundar. Tenia una gran contornada, tota la zona del Baix Camp, del Tarragonès, del Penedès, del Garraf, de les zones de Barcelona, i anava un fotimer de gent a aquesta gran fira. Avui en dia les fires no tenen cap mena de sentit perquè cada dia és una fira. Te'n vas al supermercat, no sé què, vull dir-te, ha perdut tota aquesta funció. Però abans tenia una gran importància. Sobretot, una de les grans funcions que tenia era el tema dels matxos i les mules. Sense aquests animals nosaltres no haguéssim evolucionat. Potser tinc poc temps per perdre el temps en aquests temes. Bé, les fires ja ho veieu. Aquí veieu aquest personatge, la mona, vull dir-te, la gent, els ossos, els que anaven a vendre arreus, vull dir-te, era una cosa multifuncional. Fins i tot hi anaven el sindicat del bici, els carteristes, els jugadors de cartes, les prostitutes, vull dir-te bé, era un gran aplec de persones on es casaven les filles, on es llogaven els conllocs. Bé, era un gran centre de reunió social, on la gent que tenia calés doncs, anava als grans balls, als grans banquets. Bé, era la gran festa del món antic. Per fer-vos una petita idea, va ser fundada per Jaume II en l'any 1312, durant 15 dies, la gent tenia lliure pas, no sé què de les monedes. Bé, però perquè es feu una idea, amb la segona carlinada, la Fundació Maria Antònia Pagès va comprar aquests salvoconduïts. I aquí sabem que l'any 1947 ramats de Mequinensa anaven a la Fira de Santa Coloma. I aquí també sabem que en aquest altre salvoconduit del mateix any, un ramat de Sant Esteve de la Llitera, que és l'Aragó, tenia com a destí Sabadell. I aquí diuen que venen 400 bèsties de llana i 4 burros. Vull dir-te, així sabem la dimensió que tenia aquesta fira, l'envolum que tenia, no? I bé, perquè us imagineu el que significava la Fira de Santa Coloma, des de l'Aragó fins al Vallès i fins i tot cap al cantó de França. Bé, parla de 4 burros. Jo faig una reflexió col·lectiva, sempre parlem de cabres i d'ovelles, però no parlem d'altres animals. Un dels personatges més increïbles de la nostra ramaderia és el guarà català. És aquest personatge. Aquest personatge va estar tan buscat que el govern espanyol l'any 1920 va prohibir la seva exportació. Van descobrir que era un semental increïble que cobria a les eues i que donava uns animals fantàstics i específics. I bé, aquí van vindre tractants d'animals d'americans, de Ciutat del Cap, de la Índia, dels llocs més imaginables de la Terra venien aquí a comprar aquests animals per tal de cobrir les seves eues i de fer, diguem-ne, races noves. La mula de Kentucky ve d'aquí. Tampoc podríem pensar la construcció del canal de Panamà sense aquests animals. Bé, tota una sèrie de races que es van desenvolupar a partir d'aquest animal. Perquè es feu una altra idea. Vull dir-te sempre 2 minuts. Ui, va de pressa això. Un altre dia us ho acabaré d'explicar. Perquè es feu una idea. Sempre parlem de lo mateix. Però penseu que aquí a Santa Coloma de Queralt anaven a Potiers, a la zona francesa, les companyies de ramblers, els Portadelles i els Brufau, a comprar eugues pautovines, que després duien cap aquí, travessaven els Pirineus, un llarg viatge de 800 quilòmetres, i que venien cap a Santa Coloma de Queralt i que després anaven a parar moltes vegades a les illes fluvials del riu Ebre per acabar-les d'engreixar. Els compraven que eren mulats de 2 o un any o 2 i clar, fins que no tenien 4 o 5 anys no eren aptes per al treball. I bé, és un dels animals que nosaltres, que parlem del món ramader, hauríem de reivindicar. Bé, també era una zona de rostoll per la pastura estiuenca, on
els ramats de la Marina, després de la Verema, anaven a rostollar a la Segarra. Tenia aquesta triple funció, no quadriple. Bé, aquí podeu veure, aquí seria la zona de Cunit, els prats litorals, era una zona on baixaven els ramats de la Segarra o els d'aquí cap a pasturar cap allà. Aquí podeu veure com era a meitats del segle XX les parades, diguem-ne, els prats litorals de la zona costanera d'on hi ha el Jaume, d'aquí de Cunit. Us podeu imaginar tota aquesta zona que fins als anys 50 havia estat una zona de pastura, el Malader, doncs es capgira perquè inventen una cosa que és el turisme. I bé, aquí seria el Malader. El Malader seria el lloc on anaven a pasturar molts ramats. És la zona intermitja entre la sorra de la platja i els llocs de conreu, una zona saloble on hi ha prats litorals i on anaven a pasturar molt d'aquests ramats. Perquè es feu una idea, aquí veieu una estadística ramadera del 1860, aquí hi ha una gran concentració d'ovelles, i aquestes ovelles que caben en grans prades pirinenques havien de cabre en petites zones, en zones conreables d'aquí de la Marina. Això és el que seria la transhumància. Grans concentracions en prades al Pirineu, però que quan venen a la Marina s'han d'adaptar a una zona més petita i més conreable. També hi havia aquest camí de Santa Coloma, era per anar al Pirineu. Bé, queda una altra part, però jo us explicaré una altra.